Molt bona tarda a totes, benvingudes a la presentació de Pirates de Catalunya, de les nostres territorials, de les noves territorials. Tenim 20 territorials i a més participem a 18 candidatures a les properes eleccions. Avui volem una miqueta fer aquest inici de campanya amb totes les companyes que han vingut de Lleida, de Girona, després us presentarem a totes. No volem fer més llarg l'assumpte, així que us dono pas amb el Kenneth, que és el nostre portaveu i que farà la presentació. Bé, m'han posat aquest marró de fer la presentació, no sé ben bé per què. Jo sóc el que demora 5 minuts més les xerrades que heu vingut a veure. A veure, vam començar la nostra andadura l'any 2010, ho hem d'anar mirant constantment perquè no sabem mai si és el 2009 o el 2010, perquè un pensa que no fa prou en el dia a dia, però després mires en perspectiva i hem fet un munt de coses. No sé tots vosaltres si sabeu d'on venim i a on anem, però en els últims 5 anys hem participat en totes les campanyes electorals que hi ha hagut en aquest país i ens n'han adelantat dues, no? Sí. O sigui, en 5 anys, de fet, en 3 anys de vida ens havíem presentat a 4 eleccions i ara tenim 4 anys i mig i ja portem 5 i en aquest any tenim 3 més. O sigui que sembla que no, però hòstia, es curra, A banda d'això, la veritat, fa molt de goig veure aquestes 20 territorials que tenim en aquest moment i totes aquestes confluències que estan sortint a banda de les candidatures pròpies que estem fent, perquè ens vam plantejar que era un camí molt llarg i ja veiem que no anàvem a ser el partit més votat, tot i que tinguéssim unes idees molt bones, entre d'altres pel nom que teníem. Però el nom que hem tingut també ha servit perquè ens conegui la gent que està ficada en tot això de la política i és el que ens ha portat a moltes de les confluències. I en aquestes confluències estem jugant un paper clau de cara a dotar-los d'eines de participació, de transparència i per garantir que tinguin processos horitzontals en la tria dels seus candidats i dels seus programes electorals. I això és una cosa que probablement quan vam tindre la idea de començar a fer tot això fa 5 anys no ens haguérem plantejat que arribaria tan aviat. I ara sí, ja em callo. Moltes gràcies. Bueno, ja us presento ja el primer dels candidats. Ell és candidat per Barcelona, encara que després parlarà la Maria en nom de Barcelona, però ell, Josep Jové, és el nostre advocat, és membre de Pirates i ha estat, entre d'altres, amb la sentència contra el cànon digital, contra el sentit sanitari, contra les clàusules abusives de les hipoteques. Ell és expert en drets d'autor i és el que ens està ajudant àmpliament a lluitar contra o afavorir la transparència i lluitar contra la corrupció. Així que, Josep. Sí, hola a tothom. Suposo... queda el mateix. A veure, en primer lloc donar-vos les gràcies per haver vingut aquí. Fa molt de temps que estem nosaltres treballant en el tema d'anar fent caminar mica en mica el Partit Pirata. Primer vam començar amb un petit tricicle, després amb una bicicleta i ara estem anant amb un motocicle amb motor de 49. Però la idea i el que és important és que mai hem deixat de caminar, mai hem deixat de progressar i mai hem deixat de créixer. Possiblement una de les coses que ha sorprès a la gent que ha treballat en les confluències amb nosaltres és que s'ha trobat un grup de gent molt més assentat personalment i ideològicament que altres grups que s'han pogut formar a cuita corrent a últim moment. Això té les seves avantatges, però també té les seves desavantatges. Jo, que em va tocar a mi anar a les primeres eleccions, del que em queixava era que en el nostre partit no podies trucar abans de les 8 del vespre, perquè abans de les 8 del vespre tothom treballava. Llavors, doncs, era una manera d'indicar també, no solament una manera diferent de fer les coses, sinó una manera que hi havia tota una gent que tenia la seva professió, estimava la seva professió i els seus ratos lliures els dedicava a l'acció política. En la candidatura que m'ha tocat participar juntament amb la Maria,
bàsicament a mi m'ha tocat parlar del tema de transparència, que és una cosa que molta gent en parla i posa en els seus idearis, però molta gent no sap realment què vol dir. Parlar de transparència significa no exclusivament saber si el protocol d'alcaldia s'ha gastat 20.000 euros amb la compra d'unes corbates, sinó seguir la traçabilitat de tota l'acció econòmica i de poder d'una institució. A Espanya no hem tingut llei de transparència fins ara. Els ajuntaments no entraran amb la llei de transparència fins a final d'any, llevat els catalans que entren amb la llei de transparència l'1 de juliol d'aquest any. I això és molt important. Per què és molt important? Perquè significa que per primera vegada el nostre país, que és el penúltim de la Unió Europea, l'avantpenúltim de la Unió Europea en tindre llei de transparència. Penseu que van començar els suecs i la primera llei de transparència sueca és de l'any 1677. Ens porten uns quants anys d'avantatge. I nosaltres hem tingut llei de transparència després de països tan moderns i avançats com Pakistan, Turkmenistan, Ruanda, Burundi i Zimbàbue, que els han tingut llei de transparència abans que nosaltres. I la llei de transparència que ha fet l'estat espanyol és una llei de transparència en defensa pròpia, de manera que és una llei de transparència que el que té és el nom, però hi ha molt poques eines per poder treballar. Cosa diferent és la llei de transparència catalana, que és una llei de transparència molt més homologable a les europees i que permetrà, des de les institucions com l'Ajuntament, permetrà donar un pas endavant en el tema de control i el tema de traçabilitat. Jo ahir posava l'exemple que hi ha dos tipus d'institucions. Les institucions que estan pensades amb l'eficàcia, i tots els estats, i l'estat espanyol és un exemple d'institució eficaç, és a dir, s'ha de solventar un problema i se hace i se solventa, i si hem de tenir, ens hem de patejar el pressupost, ens el pategem i ho fem, i els que estan pensats amb l'eficiència. Realment, el que és la transparència és una eina d'eficiència. És a dir, amb la menor despesa possible, obtenir el màxim rendiment possible d'aquesta despesa. Però, en aquest moment, no solament hi haurà i tindrem el tema de l'eficiència. Penseu que un ajuntament com Barcelona, tractat eficientment, pot doblar la quantitat de diners que es dedica, per exemple, a projectes socials. Estem parlant de que, per exemple, el paradigma, tot i que amb altres coses no ho és, però paradigma de la Unió Europea, tota la Unió Europea, tot allò que diu que és un monstre, té 55.000 funcionaris. L'estat espanyol, que manega el mateix pressupost aproximadament que la Unió Europea, 2,6 milions de funcionaris. Això vol dir que a la Unió Europea es pot retornar a projectes el 92% dels seus ingressos. Un ajuntament com Barcelona retorna a projectes menys del 20% dels seus ingressos. Només tractar amb estructures d'eficiència, això significaria poder en poc temps doblar o triplicar. Quan ahir un company de la CUP parlava de que en un moment determinat, del 36 al 39, es van crear a Catalunya 250.000 places escolars, em sembla que deia, és perquè
van utilitzar criteris d'eficiència més que criteris d'eficàcia. Però, com que estic a la reunió de pirates, no m'agradaria quedar-me'n aquí, perquè, senyors, ens queda molta feina i la feina que ens queda és precisament perquè, a més, hi haurà grans coses aquests 4 anys que ens cauran a les mans i haurem de treballar i ens haurem de mullar i haurem de ser proactius amb què passarà. El primer, m'estan tocant, i ara no sé on tinc ni el telèfon. És algú que... Perdó. Què t'has perdut? Vale. Vale, venga. Vale. Un altre que s'ha perdut. Bé, en els pròxims anys tenim, primer, que serà molt important, la definició del càrrec. Amb la qual cosa, perquè fins ara no ha estat definit, i la llei de transparència parla de què afectarà els alts càrrecs. Haurem de definir qui és el càrrec, amb la qual cosa haurem d'entrar a tot el tema de tots els càrrecs de confiança que tenen totes les institucions. Fins i tot les institucions estatals, però en el cas que ens afecta, les institucions municipals. El segon tema important que ens tocarà, i en aquest cas té molt de vista jurídic, que és que a pesar de la norma espanyola i com que la Unió Europea no es fiava de nosaltres, entre altres, hi ha 3 directives que s'han posat en marxa que obligarà a revisar tots els contractes municipals que tenim en aquest moment i que són tan importants com una directiva sobre concessió administrativa, totes les concessions administratives han d'estar vinculades a la directiva, perquè la directiva, tot i que no està transposada, és una directiva que s'ha de mirar tot ja de conformitat amb aquesta directiva, i sobretot, i amb això que ens afecta molt, les directives sobre concessions d'aigua, llum, gas, telefonia i altres subministres. Això és extraordinàriament important perquè qui estigui en els governs municipals en cada ajuntament haurà d'adaptar i, per tant, haurà de readaptar la directiva, els contractes a la directiva i també a la llei de transparència. I situacions com les que ens trobem ara, en la qual tenim contractes que ens diuen al propi ajuntament estos son contratos de confidencialidad y las cláusulas no te las podemos dar, això, amb la llei de transparència i amb la llei de transparència catalana, s'ha acabat. La llei de transparència espanyola és un altre món. Continuarem sense saber si un diputat pot anar-se a Canàries a passar diversos caps de setmana amb una senyoreta i no justificar-ho. Però estem parlant de la que nosaltres tirem endavant. Llavors, finalment, hi haurà una altra cosa que ens toca immediatament i que hem de ser especialment sensibles i que haurem de, fins i tot, la meva proposta al grup de Pirates és crear una comissió de treballadors, que és que hi ha la intenció de regular tant l'Open Data com el Big Data. La idea que traspua de la llei catalana, en combinació també amb la llei 33/2007 d'accés dels ciutadans a la informació municipal, etc., és que tot allò que estigui fet amb diner públic ha d'estar a disposició del públic. I possiblement tot el software generat, entre altres, per les institucions públiques, que en aquest moment són un reino de taifes, s'hauran de crear places i mecanismes d'interrelació
d'intercanvi d'aquest software que s'ha creat. I sobretot hem de lluitar perquè desapareixi en allò que hi ha pagat amb diner públic la CD copyright. Finalment, el tema del Big Data. La Generalitat ja ha creat una comissió de la qual en formo part per parlar del Big Data. El fracàs que hi va haver-hi en la venda de les dades de caràcter mèdic dels ciutadans de Catalunya per part de la Generalitat de Catalunya i l'escàndol que hi va haver-hi posteriorment ha fet que es creï aquesta comissió del Big Data. Aquesta comissió començarà a funcionar regularment en quan els ajuntaments estiguin constituïts. I aquí hi ha una quantitat d'ingressos, de negoci i de treball que s'estima només a Catalunya amb 55.000 llocs de treball i 600 milions d'euros. En aquest moment, segons s'aprovi aquesta regulació de Big Data, hi ha gent, com per exemple Google, que ja ha fet contactes amb la Generalitat per establir-se a Barcelona, d'una manera definitiva. Però esperen que la regulació normativa els estigui favorable. La idea, en principi, com a gent que està preocupada pels drets humans, és que podríem donar totes les facilitats mentre no malmetéssim els drets fonamentals dels nostres ciutadans ni el patrimoni de la nostra institució. Per tant, no és tant per les candidatures que anem, no és tant per la manera en què han sigut aquestes confluències, de les quals una mica com no sé, a l'abolito de la Heidi n'estic molt orgullós, sinó que crec que ens esperen uns mesos apassionants en el qual jo crec que com a partit s'esperarà molt de nosaltres, perquè molta gent trucarà a la nostra porta per saber la informació i com es manegaran les dades que de cop tothom voldrà saber. En aquest moment, amb la llei a la mà, jo puc anar, per exemple, a l'Ajuntament d'Hospitalet i dir, escolti, digui'm quants quilos de cartró es recullen perquè vull presentar-me a la concessió de mesures que per cert també estarà subjecte a la llei de transparència. I si no li dono, aquest senyor em podrà impugnar el concurs. Per això dic que ens esperen mesos de molts requeriments que crec que ens arribaran, de molt mullar-se i molt tirar-se a la piscina, cosa que ja estem acostumats a fer-ho, i sobretot que jo crec que no ens avorrirem pas. I amb això acabaríem aquí, recordant, si més no, com a jurista, que a més s'ha creat un cos legislatiu repressiu que, igual que els pirates que vam ser dels primers que vam arribar a la plaça, el 15M, doncs igual haurem d'arribar a la plaça un altre cop. Però bueno, ja hi serem. Moltes gràcies. Bé, ara anem a presentar una miqueta el que són les nostres candidatures, posarem 5 exemples molt clars i molt propers, però primer volia dir una cosa. Aquí hi ha una persona que es diu Pau, que ha fet en un temps rècord que 20 territorials es poden constituir i poden treballar en les nostres territorials. Aquest senyor s'ha vist tota Catalunya en 2 o 3 mesos i si ara mateix tenim territorials a Barcelona, a Lleida, a l'Hospitalet, a Costa Brava, al Baix Penedès, a Sant Cugat, Badalona, a la Noia, a Girona, al Penedès, i podria llegir totes, és gràcies a qui el company, a tota la gent que ha treballat i només volia fer aquest apunt. I ara sí que comencem ja a... No li agrada això, però bé, tenia que fer-ho.
I ara ja comencem amb les territorials, amb les nostres conferències. Farem cinc exemples molt clars. Pirates està participant per donar recolzament polític i recolzament d'eines a moltes confluències. Algunes només estem recolzant, en unes altres estem inclús encapçalant aquesta candidatura. Jo vull parlar de Barcelona, que és on jo estic participant des de fa molts mesos, que és Capgirem Barcelona, la trobada popular municipalista, que ara es diu Capgirem Barcelona. Estem treballant des de la segona TPM, si no recordo malament, i sempre ha sigut un espai obert, un espai on poder treballar en llibertat i un espai on poder aportar. Ja m'agradaria que altres candidatures poguessin dir el mateix. Tenim dues candidates que són impressionants, són les dues millors candidates que podien tenir. Per un costat, María José Lecha, una històrica de la lluita de la sanitat, una dona que ha estat des del primer dia a la plaça Catalunya donant recolzament a tot el que hem fet des del primer dia, els que vam estar allà i que van rebre i ella també estava. I a més tenim, que és la que ha vingut avui, que és Maria Rovira, que és la nostra candidata. Jove sí, però suposadament preparada, o no. Ella és militant de la CUP de Barcelona, a més ha participat a la Cruïlla i és la portaveu de la TPM, que ha sigut la portaveu fins a la creació de la candidatura. I bé, ja tens la paraula. No estic molt, no cal el micro, però com que no estic molt preparada encara per això dels actes públics i aquestes coses, llegiré per estar una mica constipada. En primer lloc, però, sí que vull agrair la feina que fa el Garrobo, que des del principi, i el Partit Pirata, que des del principi s'han involucrat amb el que ha sigut la trobada popular municipalista i crec que ha sigut imprescindible per les eines de participació que hem anat generant el coneixement i l'experiència que han aportat en tots els processos, que no són senzills quan volem fer que la gent participi. Dit això, vull explicar una mica què és la CUP Capgirem de Barcelona i quins són els seus principis per capgirar la ciutat i els eixos programàtics importants per poder dur a terme. La CUP Capgirem Barcelona és la candidatura que neix després de molts mesos de feina per capgirar Barcelona i creiem que cal capgirar-la des de la gent i per la gent. Però aquesta candidatura no neix ara fruit del no-res, sinó que és fruit de molts anys de gestió i autogestió als barris, de mobilitzacions, d'organització i també de repressió. De teixir aliances entre els diferents agents anticapitalistes que lluiten per una Barcelona socialment justa, feminista i responsable també amb el medi ambient. Entenem, doncs, que no avançarem sense tots els barris vius i combatius al carrer i que per això cal organització, formació, mobilització i, sobretot, democràcia directa. I parlem d'una cosa que sabem fer molt bé, la democràcia directa, l'assemblearisme, la presa de decisions des de baix, la radicalitat democràtica, fora de personalismes i sabem que sense la consciència col·lectiva i el treball dia a dia als carrers de totes les que vivim i treballem a la ciutat, el canvi per una ciutat que ens permeti viure dignament és impossible, simplement impossible. I també des del feminisme, perquè cap dona mai més mori als nostres carrers ni pugui ser invisibilitzada. Així hem treballat al llarg d'aquest any i mig a través de les 4 trobades populars municipalistes i així ho seguirem fent. Aquests són els nostres principis identificatius. Creiem que cal treballar des de l'empoderament de les persones i la seva participació real, amb tota la informació necessària per poder deliberar i decidir. Sabem que només mitjançant la construcció d'una identitat comuna, forjada amb l'esforç de les que lluiten dia a dia, podem capgirar la ciutat. Perquè és necessari fer-ho, perquè sobreviure en la ciutat actual, que no reconeixem, que no ens hi vol, s'ha convertit en gairebé impossible. Però nosaltres vam plantar cara, estem plantant cara i seguirem fent-ho. Farem fora la màfia dels nostres carrers, farem fora Convergència, però també Esquerra, el PSC i Iniciativa, que teixint aliances amb els lobbies empresarials de la ciutat són els responsables de la misèria que trobem avui dia a Barcelona. I això sabem que només ho aconseguirem a través de la gent mobilitzada, com vosaltres, com el Partit Pirata. I alhora creiem que cal intentar aglutinar tota aquella gent que encara no ho està. Sabem que això serà als carrers, perquè els carrers són el nostre espai de construcció d'una identitat col·lectiva, de totes,
sabem també que el carrer és l'espai on ens socialitzem, compartim i madurem. I també sabem que quan ens ho proposem, els carrers i les places són nostres. Per això sabem que la marca Barcelona ja està imposada els darrers 30 anys a la ciutat, perquè Convergència, PSC, Iniciativa i Esquerra han atemptat contra els nostres drets fonamentals. Per això, des de la candidatura, volem lluitar per la derogació de l'ordenança del civisme, que persegueix les persones amb més risc d'exclusió social en comptes de posar-hi solucions. Perquè entenem que qualsevol persona té dret a una vida digna. Necessitem un ajuntament amb els serveis públics i els drets socials, i això només és possible amb una gestió 100% pública directa de tots els serveis. Perquè també cal assolir la plenitud dels drets laborals i sindicals, perquè cal que generem el volum de llocs de treball necessaris i redistribuir la renda. Cal repartir el treball i cal repartir la riquesa. Necessitem també capgirar Barcelona per aconseguir un sector públic fort en l'economia municipal i el recolzament d'una economia solidària, anticapitalista i feminista, on el treball de reproducció i de cures sigui reconegut. Alhora, ens neguem a tolerar que hi hagi cap persona sense casa quan existeixen 80.000 pisos buits a la nostra ciutat. Totes tenim dret a un habitatge digne. Per això, al llarg d'aquest camí, legitimarem i donarem recolzament a totes les ocupacions d'habitatges buits. Perquè tampoc acceptem cap més agressió a les dones, migrants, col·lectiu LGTBI, infants, gent gran, persones amb diversitat funcional. Perquè cal capgirar Barcelona perquè aquesta sigui una ciutat inclusiva. I perquè reconeixem el jovent com a subjecte polític, amb unes necessitats i unes problemàtiques concretes, capaç de pensar per si mateix. No deixarem que ens facin marxar a viure fora, ni acceptarem el poder adult que ens infantilitza i ens fa reproduir allò que ja està escrit. Per una democràcia directa, participativa, per unes institucions transparents que permetin una accessibilitat efectiva i real de la informació i per la defensa dels drets i llibertats de les persones i col·lectius, cal que capgirem Barcelona entre totes. Bé, ara us vull presentar precisament un altre on som un cavall fort de batalla i que precisament té moltes possibilitats de poder ser una candidatura per guanyar. Vull presentar-vos a Lourdes Prieto, que és la companya de Pirates de l'Hospitalet, que ja us farà la presentació. Ens han demanat que sigui ella, així que tot temps. Benvolguts. Tot va començar al febrer de l'any passat amb una xerrada cooperativa a l'Espai Brotes, on membres de diferents partits i moviments socials van fer un debat del títol «Cal una candidatura unitària d'esquerres a l'Hospitalet?». Al juny del mateix any es celebra a l'Hospitalet la posada a llarg del procés de confluència política i social de diferents col·lectius en una assemblea oberta. Des d'aleshores, hores de reunions, assemblees ininterminables per acabar de cohesionar pel camí, també s'han quedat diferents col·lectius, formacions, fins i tot noms. Finalment, hem arribat a l'Hospitalet en Comú i hem començat primàries obertes a la ciutadania a les quals jo no m'he pogut involucrar com hagués volgut degut a conflictes laborals i familiars. Nosaltres pretenem el que la majoria vol. Això ho dic citant a Pau, que és canviar la societat, però en seny. Volem conquistar el desenganyat, que mai s'ha compromès perquè ningú li ha donat l'oportunitat d'empoderar-se. Volem una societat lliure i democràtica, en la qual qualsevol pugui decidir el seu futur. Volem compartir i ser compartits. Així que davant d'això, i tenim en compte l'ambivalència de sentiments que estem vivint tots plegats aquests dies, creiem que la millor manera de presentar-nos és transmetre-nos els valors que hem consensuat les formacions que hem fet, que han estat Esquerra Unida, Iniciativa, Pirates i Podemos. Fem-los explícits més enllà d'una breu definició en paraules. Donem-los vida i significat en aquests termes d'accions, comportaments i actituds específiques del dia a dia. Els valors serien la confiança,
com a metavalor central i indispensable per generar cohesió, entesa com creure en, la capacitat de creure en l'altra persona i de sentir-se segur i estar en bones mans. El compromís a l'Hospitalet, amb la confluència i amb tots vosaltres per treure el millor de nosaltres mateixos, posant totes les ganes i la nostra dedicació en tot allò que fem, sent fidels a la missió, visió i valors de la Declaració Universal dels Drets Humans. El lideratge compartit. Entenem-lo com la capacitat de potenciar en tots nosaltres les competències, habilitats i actituds per fer que tots treballem amb entusiasme, eficàcia i eficiència en l'assoliment d'uns objectius fixats i consensuats per l'Hospitalet en Comú. Considerem que un lideratge efectiu ha de fusionar la il·lusió, la creativitat i la creativitat d'una criatura, l'energia i l'inconformisme d'un adolescent, la maduresa d'un adult i l'expertesa d'un avi. La transparència, donant sempre la informació fidedigna, coherent i real en el moment més adequat. Tots ells regats amb una bona dosi d'il·lusió i paciència. Agrair, només em queda agrair a tots el seu entusiasme, la seva feina i el suport en tots els àmbits, sense els quals això no hauria estat possible. Gràcies. Sí, ara vull presentar-vos una candidatura que és diferent, no? Perquè és la de Cornellà en Comú. I bé, aquesta candidatura Pirates va entrar a donar recolzament com a eines. Nosaltres només volíem donar ajuda per poder fer les primàries i poder fer que sigui un procés molt participatiu. Al final Pirates ha donat recolzament a aquesta candidatura, ja han escollit els seus i les seves candidates i a més ha sortit un número 1 de bandera, que és Vidal Aragonès. Ell és advocat del col·lectiu Ronda, molta gent ja ho coneix, però li dono la paraula. Gràcies. En primer lloc, agrair la invitació a aquest acte de presentació que esteu fent de tots els processos de confluència des de Pirates de Catalunya. M'han demanat que faci una aproximació al que ha estat el procés de confluència, encara que a mi el terme confluència no m'agrada, crec que anem amb un procés d'unitat popular, que és una cosa quelcom diferent, i també que faci com a mínim una aproximació a allò que són els elements essencials del que serà la candidatura, que té com a nom Cornellà en Comú, Crida per Cornellà. Volem destacar a més molt aquest element, que té una doble ànima, que en el país representa per una part aquestes candidatures d'en comú, però d'una altra banda també el que en el país signifiquen aquestes candidatures de crida. El procés no es va iniciar d'una manera senzilla, va ser una manera molt complexa. Vam rebre la crida dels companys i les companyes del procés constituent a Cornellà per intentar emplaçar el conjunt d'organitzacions de l'esquerra per conformar una candidatura unitària. Inicialment, aquesta crida van participar Alternativa d'Esquerres de Cornellà, que en si mateixa ja és una organització d'unitat popular on participem companys de l'esquerra independentista, companys que venien del 15M i companys i companyes històrics de l'esquerra anticapitalista. Per una altra banda, els companys de Podemos, que s'acabaran de constituir, els companys del procés constituent, els companys d'ECO, els companys d'Esquerra Republicana i els companys d'Iniciativa Esquerra Unida Alternativa. En aquest camí d'intentar configurar aquesta candidatura, d'una manera molt ràpida, però també d'una manera molt honesta, els companys i les companyes d'Esquerra Republicana de Catalunya es van retirar del projecte i ens van explicar el per què. I en la part final del procés de confluència, també des d'Iniciativa Esquerra Unida Alternativa van decidir no participar d'aquesta candidatura i curiosament no tant per un tema de fons, sinó sobretot per un tema de formes, però que per nosaltres també era de fons, com era algun dels elements del codi ètic, entre altres les limitacions a 3 salaris mínims de professionals dels càrrecs públics o el fet que els nostres candidats i les nostres candidates fossin triats en una elecció directa de tots els cornellanencs i totes les cornellanenques. Aquesta seria la primera etapa del procés de confluència que finalitzà el dia 13 de desembre del 2014 amb un acte d'aproximadament 300 persones. Cornellà i Llobregat té una població de 90.000 persones i us podeu imaginar el que significa tenir un acte de 300 persones en una població de 90.000
40.000 persones, i amb l'última o darrera crida que fan les organitzacions com a tal, perquè el que van decidir era que a partir del 13 de desembre les organitzacions deixaven d'aparèixer com a subjectes polítics que determinaran la candidatura, i a partir d'aquest moment eren els companys i companyes que decidien participar els que ho determinaven. Això sí, hem de fer un clar agraïment a les 4 més 2, que explicaré que 4 més 2 organitzacions que la van impulsar, que per una banda és Podemos, per una altra banda és Procés Constituent, per una altra banda és ECO i en darrer lloc Alternativa d'Esquerres de Cornellà, i d'una manera molt sincera, evidentment, l'agraïment a RAN, que ràpidament va donar el seu suport a aquesta candidatura, i l'agraïment a vosaltres, que com a Pirates de Catalunya també vau no únicament donar suport, sinó que us vau implicar en una segona etapa que després en faré referència. Després d'aquesta primera assemblea de convocatòria on decidim ser una candidatura per presentar-se a les eleccions municipals, van iniciar tota una dinàmica d'assemblees obertes, directes i participatives, i sobretot de grups de treball. El programa que presentarem a les municipals neix de diferents grups de treball on s'han anat preparant contingut, on s'ha discutit, on s'ha pogut debatre, on s'ha pogut participar a tots els nivells, i que després de treballar-se i de poder-se fins i tot esmenar, el passat divendres en l'assemblea van decidir ratificar-ho. A més del grup de treball i fins a 4 assemblees que hem fet en els darrers 4 mesos, assemblees generals, també hem optat per tenir una coordinació d'òrgans de participació democràtica entre un grup d'organització per fer funcionar la candidatura i un grup de coordinació. I hem arribat a aquest punt de les 2 darreres setmanes amb 2 grans elements. Primer, allò que nosaltres vam considerar que era l'essència de la candidatura, que són 10 punts de ruptura. 10 punts de ruptura que es transformen en una forma de fer, des del punt de vista del què, per la candidatura, però per una altra banda també no únicament una forma de fer, sinó les alternatives que donem per cornellanencs i les cornellanenques. Els 2 punts són els següents. El primer és remunicipalització de tots els serveis públics privatitzats. El segon és manteniment de tots els serveis públics, digui el que digui la NARSAT, la normativa local, o la nova normativa local aprovada l'any passat. El tercer és que els serveis públics han de ser universals i de qualitat i s'han de pagar segons rendes. El quart és la inaplicació o no aplicació de les contrarreformes laborals aprovades pel Partit Socialista i pel Partit Popular. El quart era que els terrenys municipals no servirien per la construcció de nous habitatges. Tenim una localitat que té una densitat de població superior a la que té Manhattan. No sé si veieu quina és la dada que estic donant. I per tant no volíem saturar encara més la ciutat i apostàvem per una altra qüestió que fos utilitzar això per necessitats socials. El següent punt era el mandat dels càrrecs públics es limitarà a 8 anys com a màxim i els ingressos no poden ser superiors per càrrec públic a 3 salaris mínims interprofessionals, el que vindria a ser a l'estat espanyol 1.925 euros mensuals. El segon era no governar qui practica polítiques de dretes, és un compromís clar i contundent. El següent era facilitar la participació política en institucions municipals, unificant el ROM i els pressupostos participatius. I els 3 darrers, per una banda, era que tot el que es fa a la candidatura es decideix mitjançant assemblea d'una persona, un vot. I per últim, que apostàvem per una ciutat sostenible i un comerç de proximitat i el que hem anomenat el dret a decidir tot. Som una candidatura molt plural en quant a la visió de país i d'estat, però el que sí que hem tingut una aposta molt clara era que el dret a decidir tot significava la relació que volem tenir amb l'estat espanyol, però també la relació que volem tenir en relació al pagament del deute públic i a les polítiques econòmiques o socials. Les 2 darreres setmanes, el cap de setmana passat, vam fer primàries durant 3 dies amb participació directa i possible de qualsevol persona que tingués residència a Cornellà. Ja tingués o no tingués permís de residència, nosaltres això és igual, únicament s'havien de tenir 16 anys, superar els 16 anys, no el 18, que estableix encara la legislació vigent per anar a votar en processos d'administracions o de l'Estat. I per últim, també donar-vos les gràcies perquè, evidentment, aquestes primàries les hem pogut fetes per la col·laboració i la feina desinteressada que se'ns ha traslladat des de Pirates. El resultat, evidentment, va ser que 358 cornellanencs i cornellanenques van poder participar, que si ho traslladem a una població de 90.000 habitants, per ara que coneixem, ha estat el procés de primàries directes més participatiu que hi ha hagut a qualsevol candidatura de confluència, no únicament als països catalans, sinó al conjunt de l'estat espanyol.
I ara sí, per acabar, simplement dues petites reflexions o una petita reflexió. Tenim una situació d'emergència social absoluta, absoluta. I no podem pensar que a través de les institucions municipals no hi ha alternatives. Nosaltres estem dient que el nostre eix al final és feina, serveis públics i solidaritat. I aquesta, evidentment, serà la nostra carta a jugar a les properes institucions que surtin de Cornellà i Llobregat. Treballar per generar més feina, treballar per serveis públics i treballar per una societat solidària. I en relació a la confluència volem fer també una altra reflexió, que és la confluència és un mitjà, el camí és la unitat popular i l'objectiu, evidentment, és donar solucions concretes a grans problemes, però també transformar absolutament la societat. Gràcies. Bé, i ara volem parlar de dues candidatures que per nosaltres són molt importants, que són Girona i Lleida. En dues candidatures el que hem fet és donar recolzament a un grup de ciutadans i ciutadanes que han volgut fer una candidatura, de presentar-se a recollir signatures, que comença el dia 1, i volem presentar-vos amb dues. Primera de Girona, Compromís amb Girona, que està aquí Enric Pineda, un dels seus portaveus. Encara no hem decidit candidat, així que què millor que tu, perquè expliquis com és la candidatura. Bé, primer de tot sí que tenim un portaveu més oficial, que és en Xavi Villarreal, però no excuso la seva presència, tot i que us envia salutacions a tots. Si haguéssim de parlar una miqueta de què és això de Compromís amb Girona, estaríem parlant d'una candidatura bàsicament ciutadana, d'acord? Aquest procés de creació d'aquesta candidatura es basava en la premissa, sobretot molt clara, de que s'havia de defugir de les sigles, dels partits i de tot el que seria la parafernàlia, diguem-ne, el mecanisme de la partitocràcia. El resultat és que, tot i que es porta des del 2011 parlant amb tots els sectors socials, polítics de la ciutat de Girona, algunes d'aquests representants, sobretot representants d'altres partits polítics, van decidir que si s'apostava per la fórmula que hem decidit nosaltres al final, que és la de la candidatura ciutadana, no volien o preferien no participar d'aquesta candidatura. Així doncs, aquest no va ser el cas de Pirates. Pirates des d'un primer moment ja van decidir que el nostre suport anava primer per oferir eines i després per, a nivell individual, és a dir, nosaltres com a persones, participar d'aquesta candidatura. A banda de Pirates, bé, el màxim impulsor d'aquesta candidatura és Compromís per Girona, que és una associació que no és ben bé un partit polític, però que sí que representa a bona part del teixit associatiu de la ciutat de Girona, sobretot dels barris més perifèrics, d'acord? Tot i que també tenim presència de barris, diguem-ne, més del centre, però estaríem parlant més dels barris perifèrics, barris que tradicionalment i històricament a Girona han estat bastant maltractats, d'acord? D'altra banda, també tenim el suport de l'agrupació animalista de Girona, cosa que ens ha donat, diguem-ne, noves idees, nous punts a afegir en el programa, i abans d'això també participa a nivell individual també gent del Cercle Podem de Girona, d'acord? Quin és l'objectiu, un dels objectius clars d'aquesta candidatura? Primer, oferir a la ciutadania una candidatura de caire popular i sobretot intentar remoure aquest 49% d'abstenció que hi va haver a les darreres eleccions municipals. Entenem que una ciutat que governa amb els vots del 51% de la població, ja estem parlant de que està governant Convergència en minoria, ens està dient que bàsicament qui governa la ciutat és un grup que l'ha votat un 15 o un 20% de la població. Entenem que això no ha de ser així. Si una candidatura, un govern municipal hauria d'estar participat per tota la ciutadania, no només per aquest 51% que va decidir lliurement votar poc. Diguem-ne, aquest 49% s'hauria de començar a moure. Què més volem? El que volem és crear una candidatura que hi ha de sentit comú.
d'acord? Sentit comú que volem traslladar tant si al final la candidatura aconsegueix l'alcaldia com si ens quedem a l'oposició o ja fins, diguem-ne, encara que ens quedem fora de l'Ajuntament com a mitjà de pressió popular, d'acord? Només per fer-vos 4 dades així molt ràpides, només penseu que, per exemple, el pressupost d'aquest any de l'Ajuntament de Girona destina 3.000 euros a la taula de coordinació pel dret a l'habitatge de Girona. Una ciutat que hem de pensar que està, diguem-ne, al límit de l'emergència habitacional. D'acord? Doncs bé, el pressupost de la factura del gas de l'edifici on està aquesta oficina puja 4.000 euros. És a dir, li estan destinant més diners a pagar el gas d'aquesta oficina que no pas al funcionament de l'oficina en si. Creiem que això no és de sentit comú. Què és de sentit comú? Per exemple, portar la democràcia directa i els mecanismes de participació a les escoles, que els nens de ben petits comencin a saber que per ser, diguem-ne, ciutadans actius han de començar a vendre els mecanismes de participació. Finalment, només pensa això, som una candidatura civil, la forjam les persones, hem començat des de baix, hem començat, com qui diu, amb una sabata i una espardenya. Ara, d'aquí poquet, com ha dit en Francisco, comencem amb la recollida de signatures. Penseu, 1.500 signatures en un municipi com Girona que té uns 89.000 habitants, d'acord? I amb la Setmana Santa per mi, exacte. És a dir, sí, amb els romans desfilant, amb els malaies i companyia. Penseu això, tenim moltes ganes, tenim molta il·lusió, però necessitarem també una miqueta de suport. És a dir, que qualsevol ajuda serà benvinguda. I només una coseta, si se'm permet, un petit esment a 2 candidatures gironines que avui no han pogut estar presents. Una és la de Blanes. A Blanes, el nostre company en Carlos Salgado anirà a la llista d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa, és el número 6, i si les coses van com han d'anar, i sembla que la cosa es mou per aquí, hi hauria la possibilitat que hi hagués fins a un 6è regidor d'aquesta formació a l'Ajuntament de Blanes, per tant podríem tenir un regidor de Pirates. I només un altre esment als companys de Palamós. Palamós presenta candidatura completament pirata a l'Ajuntament, s'enfronten a un repte important, és un poble que han tingut un grup municipal del PSC que ha caigut en desbandada, un grup de Convergència i Unió que estan pendents. Em sembla recordar que encara no hi ha candidatura de la CUP, però no ho tinc gaire clar. En qualsevol cas, tenen moltes ganes, tenen molta il·lusió i volen que l'esperit pirata arribi a l'Empordà. I ja està. Moltes gràcies a tots. Bé, i ara presentem l'última de les candidatures. Hi ha moltes, després farem un recull molt ràpid, però vull presentar l'última d'elles. I és molt especial per Pirates perquè ha sigut una sorpresa que hem rebut avui a l'Assemblea General. I és que a Lleida també fem coalició, no fem una coalició, sinó que fem una candidatura ciutadana també, recollint signatures. Necessitarem ajuda tant a Lleida com a Girona, així que Pirates ens tenim que dividir una miqueta. I allí es diu el Comú de Lleida, participa i dona recolzament Pirates, i dona la casualitat, bé, no dona la casualitat, s'ho ha currat d'una manera brutal i ha donat el recolzament als companys i les companyes, i és que en Carlos González, que és el pirata de Lleida, ha sigut, avui mateix, aquest matí, ha vingut corrents cap aquí, ha sigut nomenat com a número 1 de la candidatura, així que tot teu. ¿Se me escucha bien? Yo no he preparado nada, evidentemente no acabo de decir, venimos de la Asamblea del Comú de Lleida en el que se ha decidido, hoy se tenía que decidir el candidato. Voy a explicar sobre todo alguna diferencia con el Compromís amb Girona. ¿Vale? Nosotros también, el inicio es 2013, mucha gente de Mareas, mucha gente de movimiento asociativo de la ciudad tuvo la idea loca de intentar juntar a las izquierdas, intentar hacer una gran confluencia de izquierdas para el Ayuntamiento de Lleida. En Lleida ganó la no participación en las municipales anteriores. En Girona era el 49% de abstención, en Lleida es el 51% de abstención. PSC tiene mayoría absoluta con 14 regidores, con 18.000 votos, 96.000 de censo.
18% de apoyo ciudadano. Ante este panorama de no participación, esta gente dijo, debido a que Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya, CUP, quedaron todas fuera por la injusta ley electoral de la barrera del 5%, dijeron, si nos juntamos movimientos sociales, nos juntamos partidos políticos, podemos hacer una gran confluencia y darle un cariz social y un cariz más abierto a la ciudad. Durante el camino, pues nosotros nos fuimos incorporando a movimientos sociales de la ciudad que salían, la Asamblea de Servicios Públicos en defensa, la Asamblea en Defensa de los Servicios Públicos, su nombre dice, queríamos municipalizar también muchos servicios, nos hemos hecho hincapié sobre todo en el tema del agua, y en el multireferéndum, que también dio apoyo Pirates de Catalunya, llevamos esta pregunta a Lleida específicamente por la remunicipalización del servicio de agua. Una de las cosas que nos ha ido bien, y además es con el apoyo de Pirates, que en ese momento pues ya estábamos trabajando, yo estaba trabajando en el Comú de Lleida, y mucha gente estaba bastante contenta con la implicación de Pirates en este momento. A lo largo del verano pues, se hicieron bastantes reuniones con partidos políticos, altos representantes de los partidos políticos, ahora alcaldables, en el que decidimos a ver si en vez de siglas juntamos programas. Al juntar programas, casi todo el mundo vamos a llevar muchas cosas muy similares, pero lo que no querían compartir son cabinas. No querían compartir sillas, no querían compartir puestos en el ayuntamiento, y ahora mismo ha sido uno de los grandes problemas de Comú de Lleida. Los ciudadanos, viendo que los partidos políticos no se ponían de acuerdo, han continuado con su camino, intentando hacer reuniones, intentando hacer tal, y el mes de marzo, este mismo mes de marzo, a principios del mes de marzo, nos juntamos, yo fui en nombre de Pirates, a un gran compromiso por la transparencia en el Ayuntamiento de Lleida, porque como bien sabéis, tenemos al señor Ángel Ros como alcalde y alcaldable del PSC, y no sabemos en qué se gasta el dinero. Hoy ha salido en la prensa que se gasta el dinero de los ciudadanos en comidas del PSC, en cenas, me parece que era del PSC. Entonces, se hizo un gran pacto de la transparencia y pensábamos que en ese momento todos iban a perder su alcaldable y íbamos a juntar una candidatura. No ha sido así. Comú de Lleida ya ha cogido fuerza, va mucha gente en el proyecto. Pirates de Catalunya, como representante de Pirates de Catalunya en la isla de Lleida, no hay gran apoyo, no hay muchos afiliados en Lleida. Pablo se ha intentado encontrar. ¿Vale? Y el tema es que al final pues, decidimos hacer las primarias abiertas, porque una de las cosas que sí que defiende el Comú de Lleida, participación ciudadana, mucha gente viene de la calle, transparencia radical. Me han apoyado en intentar lanzar el Observatorio Ciudadano Municipal, que es una herramienta que utilizan en Barcelona también, que utilizan en Girona, utilizamos en Lleida, para transparencia de las cuentas públicas, saber las cuentas públicas a la ciudadanía y saber en qué se gasta, a la colación de las palabras de Josep. Ya no es saber si gasta una partida o que gasta una partida, sino después documentalmente la gente tiene acceso a ese papel, ¿vale? Y viendo por esta transparencia radical, mi implicación ha sido bastante grande en el proyecto, y en el proceso ya de primarias el apoyo de Pirates ha sido grande. Hemos hecho primarias durante esta semana y en el proceso de primarias teníamos un problema en Lleida. Comú de Lleida no quería nadie quería ser alcalde, nadie quería puesto, ¿vale? Entonces ideamos un reglamento en el que dijimos que gente de diversas procedencias pudiera ser candidato, pero no necesitábamos ser alcaldable. Y decidimos que el día de hoy, por la mañana, último día casi de hábil para poder elegir tres candidatos, pues quienes se encontraran con un poquito más de fuerza o no les importara demasiado, pudieran dar el paso. Nos hemos juntado los 14 candidatos, porque hemos ido unas primarias de 14 candidatos, y han decidido, ahí hay uno de los candidatos grabando, que por consenso, porque en el Comú de Lleida una de las cosas que sí que queríamos, en vez de ejercer la democracia directa, es ejercer el consenso, que nadie se opusiese a según qué determinadas condiciones de nadie. Entonces, por consenso, me han propuesto y la Asamblea lo acepta. Entonces, esto sí que viene de esta mañana. Pirates de Catalunya pone herramientas para la democracia directa, para la transparencia y en este caso una cara, un alcaldable. Pero nada más lejos de la realidad porque, bueno, en principio somos un grupo de 14 candidatos que nos presentaremos
Y estas son muchas diferencias y muchas analogías con muchos de los procesos que estáis comentando todos. Sobre todo con Girona lo que más nos une es que vamos en agrupación de electores. Y esto es uno de los miedos que muchos partidos políticos de Lleida han tenido. Agrupación de electores, y con lo fácil que es hacer un partido instrumental, coger una coalición, por ejemplo, si nos hubiera dado apoyo, que hasta el último momento lo intentamos, pero Esquerra Unida, Pirates, hacer una coalición y papera se ha olvidado. Y al final pues la gente ha decidido, camino del medio, lo más difícil, y a por 1.500 avales y tal. Tenemos fiesta de los avales en Lleida el día 12 de abril. Oye, si podéis ir, si queréis ir, allí estáis bienvenidos, porque intentaremos hacer como una trovada también para que la gente y Lleida pues, nos lleve los papeles. En el proceso pues hemos hecho bastantes reuniones y esperamos tener o conseguir los 1.500 avales antes de esta fecha, porque sí que queremos explicarle a la ciudadanía que la ciudad y los ciudadanos y las personas individuales de Lleida pueden hacer política. Es muy fácil en Lleida, porque con 18.000 personas que han dado apoyo al PSC, mal que lo han hecho, pensamos que es fácil, pero estamos pensando en ser una labor más de oposición si se entra. Y entonces ellos, sobre todo, han coincidido en el común de Lleida esta mañana en la asamblea, que como llevo el tema del OCM Lleida, como que no me importaba, pues, y dicen, pues bueno, pues alguien que pueda ser la cara. No tengo nada preparado, más o menos os he querido explicar lo que es el común de Lleida, y hay muchísimas cosas que compartimos con Barcelona, con Girona, con Cornellà. Se ha intentado confluencias, aquí sí que se ha intentado realmente la confluencia, los partidos políticos no han querido, Pirates nunca se ha marchado y al final pues han agradecido un poquito el apoyo, y eso sí que me ha mandado a la asamblea. Daros las gracias a Darío, que no está, que seguramente puede llegar a escuchar esto, el apoyo para poder celebrar las primeras primarias abiertas a la ciudadanía en la ciudad de Lleida. De parte de ellos, muchas gracias. Ja abans de deixar la paraula a Júlia Reda, primer vull agrair d'Hospitalet que m'han demanat que li doni les gràcies a Anna González, d'Esquerra Unida Alternativa, que sense ella no hagués sigut possible la confluència a Hospitalet. Dir també que porten 1.100 vots, no? 1.100 vots a les primàries i encara queden 3 dies, un dia o dos, un o 2 dies, o sigui que encara pot pujar molt més. Així que hem participat a 2 primàries impressionants i que són les 2 més grans que s'han realitzat mai a tota Catalunya, a tots els països catalans i inclús a tota Espanya. Només vull dir que des de Pirates també donem recolzament, participem de gent d'Alella, de Recuperem Barberà, de Calafell en Comú, de la Signa Igualada, de Junts per Sant Feliu, de Si se puede Sant Joan Despí i de Vilafranca en Comú, a més de les que ja hem dit. Ens presentarem per lliure a Palamós i a Mollet i donem recolzament des d'allà, que està aquí el company de Sant Adrià en Comú, que estem intentant donar tot el recolzament que podem, i a més també a Sant Cugat donem recolzament a la CUP Procés Constituent i a Rubí, a una candidatura també d'Unitat Popular que es diu Alternativa Unitat Popular, i que demanem públicament i demanarem durant tota la campanya públicament el vot per també capgirar les ciutats, no només Barcelona, sinó també tota la part de fora. Sense més dilacions, ara volíem parlar de què pot fer Pirates a les institucions i vam pensar qui podria parlar. Doncs vam pensar que la millor que podien tenir era Júlia Reda, que és eurodiputada del Partit Pirata d'Alemanya al Parlament Europeu, i bé, ens explicarà la seva experiència al Parlament Europeu i el que pot fer Pirates com a partit i com a moviment social a les institucions. Thank you very much for the invitation. I will tell you a little bit about what it's like to be a pirate actually working inside the political system and inside the parliament. Muchas gracias. Yo hablo en castellano, muchas gracias por invitarme y ahora voy a explicar mi experiencia de lo que es ser la única pirata en el Parlamento Europeo y lo que es básicamente estar ahí un poco sola. So when I was starting being in
involved in the Pirate Party in Germany, one of the things that I was very involved in were the public protests against the Treaty ACTA that the European Parliament defeated in 2012. Cuando empecé a trabajar, a participar en la Unión Europea, lo primero que me metí fue en... ¿Cómo os digo? Treaty ACTA. So for me it was a really great experience to see that perhaps for one of the first times the protests in the streets and the public opinion was having a direct influence on a decision that was made inside the European Parliament. Fue la primera vez que vi cómo las protestas que pasaron afuera influenciaban en el Parlamento y cómo esta gente recibía estas propuestas y las So at the time, while we were organizing the protests in Germany, and there were also protests in many other European countries, we also had two pirates in the European Parliament from Sweden who were really helping us build a movement against this treaty and in the end defeat it. No solo con los... también había dos de... Dos eurodiputados de Suecia que también nos ayudaron en esta protesta contra el contra el acta. Disculpa. So for me, part of the decision was also made because of this, that I wanted to run for the European Parliament because I saw that it is directly beneficial to have pirates inside the parliament and to work on issues around internet politics, around transparency and participation that a lot of the more established parties don't necessarily care so much about. Okay, because we were successful in defeating ACTA, I decided to run for the European Parliament. And, Porque como los piratas triunfaron tanto, ayudaron tanto, decidió por su cuenta, decidieron que también deberían participar en los derechos de copyright y por eso por eso decidió que ayudarse era una de las mejores formas de conseguir esta reforma de copyright, de derechos de autor, perdón, y también de transparencia en este ámbito. So in the parliamentary elections, actually pirate parties from all over Europe ran with a common program, and well, I was elected. So now I consider myself really as a European pirate and a representative of all the different pirates from across Europe who have participated in this election. Bueno, todos los piratas de las diferentes comunidades de Europa se juntaron y finalmente salió ella elegida, por lo tanto ella se considera... Que vam concórrer en un programa comú. Ens vam ajuntar... Vols quedar? Sí, sisplau. Jo no soc pirata. És més fàcil quan coneixes la història recordar-se el que diu. Vam concórrer tots els partits pirata europeus amb un programa comú, que ens va costar un gran esforç de fer, i llavors, clar, ella, tot i que és candidata del Piraten Party, del Partit Pirata Alemany, ella és sent representant de tots els pirates europeus, de tots els partits pirates europeus, no només de... No, Pirata Camí. Pirata Camí. No només del Partit Pirata Alemany, sinó de tots els pirates. Okay, so, but ever since the election, it was clear to me that as a pirate politician, we have to do things differently than the traditional parties. Sí, des que va ser escollida, tenia molt clar que havíem de fer les coses diferents que la resta dels partits. So one of the first decisions that I had to make, which is also similar to what you're doing at the moment, is to build coalitions and to decide if I want to join any of the groups in the parliament. And I used the internet and liquid democracy to ask the pirates about this decision and which parties in the parliament to cooperate with. Dic que una de les primeres decisions que vaig prendre també és amb qui col·laborava dintre del Parlament, aquí dins dels grups s'ajuntava per fer cooperació i fer un bloc comú a dintre del Parlament Europeu, i diu que va utilitzar també el Liquid Feedback,
i una mica una plataforma online per decidir, sí, democràcia líquida, per una mica que els ciutadans poguessin participar en aquesta decisió i diguessin la seva opinió sobre un grup del Parlament Europeu que ja havia de participar. So, but it's still very difficult to actually be able to get everybody from Europe to participate in the decision because we don't have a lot of organizations on a European level, so a lot is just talking to people, traveling to all the different European countries and trying to figure out, okay, what does the pirate movement think and what should we do in the European Parliament? Diu també que és molt complicat també que tothom, diguéssim, a nivell europeu, que tota la gent participi perquè no hi ha unes organitzacions molt ben definides i molt clares, sinó que està tothom molt dispers. Llavors que ha involucrat molt que ella anés país per país, anés parlant amb diferent gent i anés veient una mica amb les impressions què li semblava que pensaven els pirates de tots arreu. So you might think, well, okay, there is one pirate out of 751 members of parliament. Can they really do anything in the European Parliament and change anything? So I just want to give you 3 examples of things that I've done and that I think have had an effect since I've been elected to the Parliament. I bé, també et pots preguntar què pot fer realment un parlamentari quan és l'únic entre 751 parlamentaris, que és un parlamentari pirata, i us vol donar 3 exemples de les coses que ha pogut fer en aquest temps. So one of the jobs that we have in the European Parliament is that we elect the European Commission. And before we had this vote on the European Commission, all the different commissioners were presenting themselves in the Parliament and we could ask them questions. Una de les tasques que té el Parlament Europeu és escollir la Comissió Europea i bé, les diferents persones que s'hi presenten apareixen davant del Parlament Europeu i els europarlamentaris els poden fer preguntes. So I was able to ask questions to the 2 commissioners who deal with internet issues, and I was asking both of them, well, why is it just us parliamentarians who can ask you questions? Will you be willing to actually answer questions from the people on the internet? I llavors, una de les preguntes que ella els hi va fer als 2 commissioners, no sé com es tradueix, els 2 comissaris que tractaven amb temes d'internet, i els va preguntar per què no contesteu també les preguntes de la ciutadania i no només les del Parlament Europeu, perquè són només els europarlamentaris els que poden fer preguntes. So one of them, the German commissioner, he just ignored the question. But the second one from Estonia, he actually said yes. And then even before the election, he did a question and answer round with people on Twitter. And so people had a bigger chance to actually ask questions about what his plans were before the election of the Commission. I bé, que el comissari alemany va ignorar la seva pregunta, però el comissari d'Estònia va acceptar i va tenir una sessió, suposo uns dies de preguntes i respostes per Twitter, on els ciutadans van poder fer preguntes abans de les eleccions. So it's just a little thing, but I think we really have a problem that European politics is very far away from the people, and just to make it a bit easier to directly get in contact with the politicians there, I think is already quite helpful. I bé, que creu que la política que es fa al Parlament Europeu, que està molt lluny de la ciutadania, i que el fet de tenir, encara que sigui només un europarlamentari, ajuda molt a fer que aquesta participació pugui ser més directa, simplement pel fet de poder-li fer preguntes i estar més en contacte amb els europarlamentaris. So one of the biggest responsibilities in the Parliament is of course dealing with money and deciding which kinds of projects the European Union supports. And unfortunately there is always a lot of focus on security, and a lot of security policies are really about surveillance and about anti-terror and so on, and I wanted to change this dynamic a little bit. Una altra de les coses que es discuteix molt al Parlament Europeu és sobre les finances, esclar, i es veu que hi ha un gran focus en gastar aquests diners en seguretat, i moltes d'aquestes polítiques consisteixen en més control dels ciutadans, vigilància tot el que ens venen com antiterrorisme.
antiterrorisme, etc. I la Júlia volia canviar una mica aquesta dinàmica i que no es dediqués tant a aquestes coses. So I made a proposal for a new project of the European Union that would actually make people safer, and that is to improve the quality of the free software that is being used in the public institutions, but also on the internet. So for example, when people are making bank transactions, and I managed to get the European Parliament to devote €1 million to improving the security of free and open source software that can be used by anybody. I una de les propostes que volem tirar endavant és millorar la seguretat en termes del programari que s'utilitza en les institucions públiques, en aquest cas de programari lliure i de codi obert, i ha aconseguit que es deguin €1 milió per aquest tema, per fer millores de seguretat. Per fer millores de seguretat en aquest software. Gràcies. Okay. And of course the biggest thing that I'm now working on is the reform of European copyright. The Commission has said that, of course, having 28 completely different copyrights and always seeing this video is not available in your country, it's too complicated for normal people to understand, so they want to change it. And now I have been put in charge by the European Parliament to evaluate the current copyright law and to make some proposals. Okay, what kind of changes do we need? Hem 28 normatives diferents i aleshores el que es pot veure en un país no es pot veure en l'altre, el típic missatge que veus d'aquest vídeo no es pot veure en el teu país. I bé, com que això és massa complicat pels ciutadans d'entendre, han decidit unificar-ho i llavors això ho ha dit que ella està a càrrec de fer l'informe de quina és la situació i que faci unes recomanacions de com hauria de ser la normativa. So one of the big problems there that I've identified and that I'm trying to change is that a lot of the things that public institutions were allowed to do in the past, they're no longer allowed to do on the internet. So for example, a library is allowed to lend out a book to the people, but they're not allowed to lend out an e-book. Un dels problemes que he detectat és que coses que abans es podien fer en l'ambient d'internet, doncs ara ja no ho poden fer. Per exemple, les biblioteques podien abans compartir llibres i ara, en canvi, en el tema digital no poden compartir e-books. And I think this is a big problem because we have a right to education and a right to freedom of expression, but a lot of the copyright laws are actually standing in the way of that. And we need to find a new balance to make sure that such public institutions like schools and libraries don't have to pay their entire budget for copyright, but are actually able to fulfill their public job and to secure the right to education. Això és un gran problema perquè nosaltres tenim el dret a l'educació i a la llibertat d'expressió i les institucions públiques com les escoles o les biblioteques haurien de poder portar a terme, diguéssim, aquestes tasques que tenen, aquesta funció, i no haurien d'haver-se de gastar tot el seu pressupost en llicències de copyright per poder complir-les, sinó... I que aquestes lleis... I que en el tema de lleis digitals, coses a les quals estàvem acostumats, com el tema de compartir llibres i tal, topen frontalment amb aquesta mena d'usos per part de les institucions públiques, escoles, biblioteques i demés. Moltes gràcies. And I think in Spain in particular, but also in Germany, we've had experiences with a lot of really bad copyright laws, like the Canon Aede or a similar law in Germany that was trying to get money from Google, but what it actually did was made it extremely difficult to just run regular websites and blogs that are for the public interest and to inform the people. No, i que a nivell o sigui que hem patit nosaltres i els alemanys també unes lleis que, com el Canon Aede i d'altres... Sí, que són campions de lleis patètiques a nivell europeu. La idea no es para que lo entendáis, Tenemos el traductor bueno y el traductor malo que hacen el dique de... Bueno, que bé, que aquestes lleis, doncs,
que volen anar en contra de Google i fer que Google pagui unes taxes i que al final els que acaben pagant l'ANA són la gent que té blogs normals o que fa coses los de a pie, diguéssim. Intentaban hacer una ley para robarle a Google y lo único que han hecho ha sido joder al blog. So I think you just said that they want to introduce this. So yes, unfortunately there are a lot of very powerful lobbies, like for example the Federation of European Publishers is accusing me of fundamental rights violations, and also, well, some German publishers are very adamant in introducing Canon Aide in all of Europe. So we have laws on a national level that are already not working, and some people think it's a good idea to now introduce them in the entire EU. Bé, que hi ha grups de pressió molt forts a la Unió Europea, com per exemple la Federació d'Editors de Llibres, que l'acusen de violació de drets fonamentals. Terrorista. Sí. Aquí a Espanya diria el terrorista. No, ETA. Tu vist ETA. I que hi ha també editors a Alemanya que volen introduir coses similars al Canon Aide a Alemanya, o si sembla, volen introduir el Canon Aide a Alemanya i a la resta d'Europa perquè els sembla molt bona idea. O sigui que hi ha moltes lleis d'aquestes que a nivell nacional no estan funcionant i que hi ha grups de pressió que els volen introduir a tota Europa. So in the end, I will have to convince a majority of the European Parliament actually to reject these bad proposals and to make sure that people can still freely exchange knowledge on the internet and that public institutions can do their job. Al final el que li tocarà és convèncer la major part del Parlament Europeu que s'han de poder compartir continguts i coneixement a través d'internet i que les institucions públiques que tenen aquestes funcions puguin fer la seva feina. But what I've already achieved, I think, is that a lot of people are extremely upset and going crazy over the fact that a pirate is actually in charge of evaluating this copyright law, and they are really sometimes exposing themselves by reacting very strongly, and we have definitely in a lot of European countries started a public debate and a transparent debate about copyright reform, and I think this is already a very important step. I el que ja ha aconseguit, per suposat, és fer que molta gent es preocupés i s'enfadés i es posés nerviosa de que fos un pirata precisament la persona que estigués encarregada de fer una revisió d'aquesta normativa i que es posessin en evidència, per exemple, per les seves reaccions exagerades en contra de tot això i que ja s'hagi generat un debat a nivell europeu que fos transparent i participatiu entre tots els sectors. And one of the advantages that I have as a pirate is that I have people from my party in all the different countries who are working on the same issues and who don't care that I come from Germany, but who look at myself as one of their politicians and who are willing to work together with me on this copyright. I un dels avantatges més grans que té és que té molta gent, no només del seu partit, sinó també d'arreu d'Europa, que està treballant en aquests temes i que no la veuen com una... Els és igual que sigui d'Alemanya, un representant d'Alemanya o d'on sigui, sinó que porta les polítiques que està duent a terme i que estan ajudant-la a definir tots aquests continguts. So later this week I will be traveling to Paris and actually presenting my proposal for copyright reform to the French Senate. And in France in particular, the discussion around copyright is extremely polarized. There is a lot of lobby, but some of the YouTube artists in France have gotten together and have created a video why they are explaining why they need a copyright reform in order to be creative and to make new videos and to create a new form of art. And I think this is really good if the people from the different countries are giving their perspective on this issue and the particular problems that they have with the current copyright laws. A nivell de França, sí, a final d'aquesta setmana, divendres, l'han convidada que vagi al Senat francès a explicar la reforma del copyright en què està treballant i que explica també que a França aquest debat està molt polaritzat,
Sí, que està molt polaritzat i aleshores doncs, que hi ha hagut tota una sèrie d'autors de YouTube, de creadors de vídeos i això, que s'han unit i han fet un vídeo en el qual expliquen per què necessiten una reforma del copyright i que creu que està molt bé que la gent diguéssim de cada lloc doncs, diguéssim s'agrupi i intenti explicar quins són els problemes concrets que té i per què no els funciona el copyright tal com està. Yeah, so I hope that also you will join this debate, especially because a lot of people in the EU, they have never heard of Canon AIDE, they don't know why it's such a horrible idea, and so if a lot of publishers come to them and propose them this kind of law, they might be convinced that it's a good thing. So if you are, for example, running a blog or something like that and have had problems with Canon AIDE, tell your European representatives about it, make a video about it and just become part of this debate. I diu que els agradaria també molt que tots vosaltres us uníssiu a aquest procés de protesta i de debat i que si teniu, per exemple, blogs o el que sigui, heu tingut problemes perquè us han vingut a perseguir amb el Canon AIDE, doncs que feu un vídeo, que els expliqueu als vostres representants europeus, que els protesteu perquè ells també sàpiguen el que és, perquè molta gent fora d'aquí no ha sentit mai a parlar del que és el Canon AIDE i si li ve un editor i li explica, doncs potser es pensa que és molt bona idea i ho adopta. Okay, this is just a little bit of the kind of work that I'm doing in the Parliament. What I try to do is to really increase the connections in the European pirate movement, and I would be very happy if sometime in the future I can welcome you to Brussels. I can invite you that you can come and see the kind of work that I'm doing there for yourselves. Bé, això és només una mostra una mica del treball que ja està fent el Parlament Europeu, però li agradaria molt que poder-vos convidar cerveses a Brussel·les. A Brussel·les, que anéssiu a veure i poder-vos explicar allà una mica més. Convidar a Brussel·les sí, no? Sí, poder-vos explicar una mica millor quina és la feina que fa allà, etc. I ja està. I que ho puguem veure nosaltres mateixos. I també participar en això, per exemple. So thank you, and thank you very much for the very accurate Jo crec que demostrem clarament que és pirates i com col·laborem entre nosaltres amb la traducció. Jo vull presentar-vos a Sole, que és la nostra secretària general. Bé, és un càrrec més... És un càrrec que ens obliga al Ministeri, però bé, volíem fer aquí la cloenda perquè no volem perdre ni un minut més, que comença la campanya i tenim Setmana Santa i tranquil. Ho estan apretando. Hola, buenas tardes. Soy Soledad Toledo, secretaria general. Apropate un poquito al micrófono. Sí, soy un poco. Vale. Me han pedido que hiciera un discurso breve, ¿vale? Para cerrar este acto. Y bueno, en primer lugar, quiero dar las gracias a todos los que habéis venido hoy. Sé que algunos habéis venido desde lejos, como Carlos, como Julia. Y también sé que muchos estáis haciendo un esfuerzo por estar hoy aquí. Así que gracias. Nos esperan 2 meses de trabajo intenso, pero no tenemos miedo. En los últimos 5 años nos hemos presentado a 5 elecciones, con sus 5 campañas electorales, con sus recogidas de avales, cuando tocaba. Todas. Exacto, todas. Y este año esperamos poder presentarnos a las municipales, a las autonómicas y a las generales. De hecho, bueno, llevamos trabajando duro desde hace ya unos cuantos meses. La prueba de esto es que hemos aumentado nuestra presencia a nivel territorial. Ahora ya tenemos 20 territoriales activas y funcionando. También tenemos nuevas herramientas que nos van a permitir enfrentarnos a las elecciones que se nos acercan. Y estamos mejorando la web y con ello la imagen que proyectamos de cara al exterior. Pero bueno, yo diría que lo más importante de todo es que estamos convirtiéndonos en un referente en en temas de participación ciudadana. Muchas de las confluencias en las que estamos participando están utilizando nuestras herramientas, estamos extendiendo nuestro método y bueno, estamos proporcionando lo necesario para que la gente pueda proponer y pueda decidir, que es uno de los principios de Piratas.
Cuando entré en Piratas me dijeron que había dos maneras de ganar. Una de ellas era presentarnos a las elecciones y conseguir representación, conseguir diputados, conseguir regidores y de esta manera pues intentar cambiar el sistema desde dentro. La segunda era difundir nuestros principios, compartir nuestras ideas, ponerlas en la agenda de la sociedad, extender nuestros métodos y conseguir un cambio significativo desde abajo. No sé cuál de las dos va a llegar primero, pero pienso que estamos en el camino correcto. Y eso es todo. Bé, ja per tancar l'acte, primer volem dir dues coses. Tenia que entrar Darío des de Galícia, que ahir i avui hi havia l'Assemblea de la Confederació, on participen tots els pirates de l'Estat. No ha pogut, però bé, jo us explico que estem preparant un sistema de participació molt útil no només per partits, sinó també per ajuntaments, també per associacions. Ho farem públic molt d'hora i intentarem a més que sigui una cosa tan fàcil d'utilitzar que la participació sigui per totes. El que sí que volem, abans de tancar, i que després, si voleu preguntar aquí a Júlia o a qualsevol, estarem per aquí una estoneta, sí que volem presentar-vos la campanya Ara Toca. Aquesta campanya és la que ens portarà durant tot l'any per les diferents eleccions, que és un any brutal en tema d'eleccions, almenys a Catalunya, també a Andalusia, i bé, només volem llegir el que serà aquesta campanya. Estem cansades que ens diguin el que podem pensar, parlar, el que podem decidir. Estem cansats de que no et toqui parlar del que ens interessa. El que ara no toca és callar. Ara toca parlar de sanitat i d'educació. Ara toca parlar de discriminació, de desnonaments, de pobresa. Ara toca parlar de repressió. Ara toca parlar de crisis, de preferents. Ara toca parlar del sistema. Ara toca parlar del model de democràcia, de la independència. Ara toca parlar de corrupció. Ara toca parlar de la política. Ara toca igualtat, solidaritat i integració. Ara toca autogestió, cooperar i compartir. Ara toca reivindicar. Ara toca transparència. Ara toca per-los fora, ara toca decidir-ho tot. Ara toca pirates. Moltes gràcies a totes. I ni que sigui per la corona que s'ha fotut, un gran aplaudiment per la seva